La colla Rei Barbut de Castelló celebra els 40 anys amb una exposició al Hall de la Diputació, al voltant de l'obra Tomba Tossals que Josep Pasqual Tirado va crear en els anys 30. La història sobre este mític gegant s'endinsa en les arrels de la Fundació de Castelló i va inspirar el nom de la colla Rei Barbut. Un dels actes que tenien molta il·lusió i moltes ganes d'ensenyar-lo a Castelló és ensenyar tot l'univers mitològic del Tomba Tossals. Tot el que tant pintors com autors, com en fi, col·lages, significa el Tomba Tossals en Castelló. Sense l'ajuda de les institucions no podrien difondre el nom de Tomba Tossals. Per tant, sempre estem agraïts a la Diputació, que a més és veí nostre, de plaça. Des del meu punt de vista, de l'aficionat a la lectura de Tomba Tossals, destacaria la força, la capacitat de lideratge, també la humilitat, l'amor per la terra. Les festes de la Magdalena ajuden a difondre la mitologia castellonenca a partir de molts aspectes, sobretot per la participació de la colla Rei Barbut en el pregó, en tots els seus personatges. És el millor escenari, possiblement, per a que tot el món conegui la mitologia de Castelló. Rei Barbut, per nosaltres, és, en primer lloc, un sentiment de respecte, respecte a Castelló, a les nostres tradicions, a la nostra cultura. Per a la colla Rei Barbut significa orgull, significa molta responsabilitat. Pense que el que és important és mantenir les tradicions i fer passar als nostres fills o nets les tradicions que han sigut sempre de Castelló.